Avui és un dia de mobilitzacions l'educació Anna Veiga. Eh, suposo que vosaltres ho noteu quan us arriben en el nivell en el que vosaltres el requeriu en el banc eh, que esteu treballant a un nivell d'investigació molt alt, segur que veieu l'impacte de, de la disparitat de criteris durant tants anys en aquestes lleis? Absolutament, i en funció de on t'arribin els estudiants, veus, veus grans diferències. però però, com he dit abans, jo penso que, que malgrat aquestes set, aquests set intents de, de fer una llei, que això finalment acaba demostrant que és que no se n'acaben de sortir, perquè, clar, si l'han no hagut de fer... O set, acaba demostrant que la, uh... la política, quan està al govern, li és, li és molt difícil cedir protagonisme, diguéssim. Uh, probablement, i doncs, potser podrien dedicar-se a alguna altra cosa, no?, i deixar, deixar aquest tema ja una mica, una mica estable. Però, en qualsevol cas, eh, uh, quan els estudiants uh, que arriben en aquests moments a, a fer un un doctorat, per exemple, tenen un nivell eh, molt més alt comparat amb el que, amb el que teníem fa, fa uns anys. I el que hem d'intentar promoure és realment aquesta excel·lència científica en el cas de la recerca per tal de que, de que ens, ens puguem mantenir en el nivell en, en, en què hem arribat. Escolta, més que l'excel·lència... A veure, eh, l'excel·lència ha augmentat d'una manera important, encara que estem en contra d'aquestes lleis. I, I, a més a més, bueno, hi ha hagut uns descobriments importants. Per exemple, el teu descobriment és una cosa... Mm -hmm. però, no, però, però jo no vaig descobrir res. Eh? No, home, <laughs> sí, home bueno, ho va, aplicar, va va aplicar una tècnica, va una tècnica que, va tenir un resultat. Tècnica, sí. Èxit, No? Quantes criatures in vitro han nascut a partir de... 5 milions. 5 milions, sí, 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 però, no, 5 no, milions. Més de 5 milions. Una cosa discreta. No. No. Però, per exemple, jo penso jo provin del món de la medicina. Sí. I, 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 vamos, veig, per exemple, penso que, per exemple, el meu pare era metge i... I tens bueno, un fill metge, ten, i ten, bueno, amb el sí, que tant. treballo a l'Institut de Seus. Sí. <cans> ah, sí? sí. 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 Hi ha sí. les familiars? No, no. no. Ah. són vingles. No. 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 Laborals, però el laboral, fill, laboral, laboral. El seu el el fill, el el fill fill treballa ah, sí, el, el, el meu a fill a de Seus. Ja fa molts anys. Mm -hmm. Pues, uh, jo el que me'n dono compte és que... Imagina quan no hi havia la penici·lina llavors, ni l'estreptomicina que ara això ja està passat de moda i tot el que vulguis, però que la gent es moria pues, com a mosquetes, mm. només que agafés una pneumònia o una grip. que agafés, o sigui, una grip, eh, que es compliqués... Bueno, era... era, era no, no hi havia inclús aparells per diagnosticar. Mm. El metge havia de diagnosticar per la seva intuïció, per, per tant... Hem, hem avançat sí. un l'excelència o... s'ha recuperat s'ha millorat els ha nivells ha mirat, els ah, nivells s'han millorat moltíssim. Ara, jo el, el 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 que crec és que que no, els, vamos. Eh, hi havia hi havia uns uns plans en aquell moment, jo vaig fer el plan 38, imaginat, un plan que hi havia 7 anys de batxillerat i un examen d'estat. Et donaven com si diéssim una visió mm. molt global, però eres com una espècie de maquineta que que deies com si diéssim les lliçons, La lliçó. eh? La lliçó. Però però de cosa pràctica, de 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 de, de laboratori de, de tot això, no hi havia absolutament res, eh? inclús a la mateixa universitat, perquè a la universitat doncs, només hi havia la, la, la central. Carme Ruscalleda. Eh, ara avui, imagina't el que és. Aplica una cosa a la gastronomia i a la seva cuina que ja se la podrien aplicar els polítics, pel que dedueixo, que és el que funciona, la tradició, mantenir-la i la modernitat, eh, construir-la sí, sobre la, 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 tradició. La, tradició no abandonar-la. No abandonar Perquè, no. perquè és molt sàvia. Ja, tenim una hi ha molta a la, la tradició. Exacte, hi, sí, ha no? hi ha molta sabidoria. Però llavors eh, obrim la ment, no? Obrim el ment i, i coneixem el món. Eh, jo penso que de, de, de tots els plans d'ensenyament de, Penso que el més gran per les dones que ha passat és que no hi ha, estic conversor de que no hi ha cap parella, que prengui consciència que dongui una educació diferent del noi a la noia. I jo vinc d'una generació que es, que es donava una educació al noi diferent de la noia. Per tant, és fantàstic quan avui eh nois i noies tenen la, la mateixa possibilitat mm. i fins i tot quan surten de eh, el, els el, els tants percents d'ons de la selectivitat eh, solen solen avançar les noies. Per tant, sí, ho trobo fantàstic. bé, però ho trobo sí. fantàstic que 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 ja aquest mateix nivell d'oportunitat i després, evidentment, s'ha de motivar el, el treball, no? que aquest nen o aquesta nena no es desil·lusioni. Però penso que en, en aquesta nostra trajectòria, que portem 25 anys, hem pogut copsar com la societat... Eh, com la cuina s'ha posicionat, com la cuina està reconeguda doncs, com, a, com a cultura i com a postal amable que ens presenta el món. Mm. Perquè eh, de la manera que cuinem també demostra de la manera que vivim. I això també penso que hauríem de ser capaços de protegir-ho. I una mica el meu discurs vaig dir ara és l'hora de, precisament d'estimular i engrescar a tota la gent que pot potser si ho fa per pelar hores, que ho faci doncs, amb aquella il·lusió, que és aquell afegit que no cobres, però que fa que les coses sortin millor. Ah, em feia pensar, quan repassant una mica amb la Gènere Lozano, quan preparava l'entrevista, la documentació que, que ella em va facilitar, vaig veure que estava pensant en, en dietes anti-aging. Ah, sí, esclar. I pensava, això té tot a veure sí, amb la no, no. recerca, Anna. Però hi ha salut, ah, hi ha salut darrere l'alimentació. El, que, el que un menja és importantíssim. Ah. I... Per, per no envellir tan ràpid. Ah, no, no sé si per, per no envellir tan, tan ràpid, ràpid però com a mínim per, per tenir un una vida més saludable. jo no sé si arribarem a aconseguir que menjant determinats productes envellim més ràpid, però evidentment la nostra qualitat de vida eh, es, es veu absolutament reflexada en el, que, en el que mengem. Quina és la visió que en teniu d'aquest papa i de que pugui transformar realment aquestes qüestions bueno... que vosaltres heu viscut, no? de com l'Església influïa en la nostra, en la nostra moral quotidiana. No? A, a, a veure, l'Eglésia fin, bueno, fins almenys eh, al 79 quasi bé va influir d'una manera manera extraordinària, i ja em dèiem el nacional catolicisme, vull dir aquesta uh -huh. menys, jo penso que també hem de, jo almenys faig com un homenatge a tota una sèrie de capellans que estaven treballant a les barriades, etc que estaven pues, eh, per les persones, per fer persones, per ajudar-los, vull dir, i n'hi ha molts, eh?, el que passa que no ens en recordem, no volem fer les llistetes i tot això, però jo crec que aquesta gent, que anaven, evident, contra l'ordre establert, mm -hmm. per dir-ho així, que deixaven els seus locals a tots els partits polítics, fos els que fossin, perquè fessin les seves reunions, perquè perquè veure, l'Assemblea de Catalunya, on es va fer. Sí, sí, no, no, eh? no. No, no, que dies parlat quan s'ha parlat de la beatificació massiva a Tarragona s'ha parlat molt també del paper que va tenir l'església, el paper que va jugar la eglèsia popular, les comunitats, les ordres també, les comunitats, les ordres després les ordres religioses també molt, eh? I això ho hem de tenir en compte. Ara el que és institució, ja ho sabem lo que és i i bueno, es va veient i van sortint Vull dir, eh, pues, eh, va sortir amb el banc aquest embruciat, sí. tot, tot el liu, va, ha sortit ara amb aquest, i jo crec que aniran sortint moltes coses. Jo crec que aquest sant pare, eh, els hi deia abans d'entrar, no ha volgut anar a viure al Vaticà, vivint a Santa Marta. Doncs sí. pues per què viu allà? Tot això és un interrogant. Sí, sí, no no. Tant, eh, debò, tant de vol veiem aquest canvi, és realment. Eh, Ara tot això per que, arribar a una vol... si jaxeada de, sobre determinats temes és algo que agrairem tots molt, mm, perquè jo... com pot parlar un d'algo que realment no coneix ni, ni sap. De... No. no coneix de res, perquè bàsicament parlar d'anticoncepció o d'avortament o o de, o, de, o de parelles o en teoria, mmm, és... sí, sí. no, no en saben ni però no, que este és amb les, és hem, de fet les declaracions que ha fet el papa Francesc des que des de que ha arribat no. són bastant insòlites i algú de la Cúria, em sembla que era Martínez Camino, el secretari de la Conferència Episcopal no. deia l'altre dia que ells eren eh, lleials al papa, fos qui fos. Fos qui fos era la frase, vull dir, el fos qui fos d'alguna manera és aquest mai. papa eh, és duna mena de manera que no ens ho esperàvem. No, i jo penso que, inclús, si, si tornem al Vaticà II, per exemple, pues, els bisbes espanyols van fer un paper de la trista figura, mm -hmm. no? en comparació d'altres bisbes, etc. Jo me n'alegro que aquest bon, bon papa, Uh, si, sí, bueno, hagi estat tants anys, encara que provingui d'Itàlia, però que hagi estat tants anys a l'Amèrica tan central com, com Sud-amèrica, penso perquè és absolutament diferent uh, la religió, la manera de I la... ser... eh, uh, la consciència social. La consciència social, és on, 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 on se fa uh, pues, els cristians pel socialisme, mm. és on, on se fan les comunitats de base, és tot un altre... Bueno, tot una altra manera de ser d'aquí, aquí són, bueno, aquells senyors que són com uns funcionaris, sí. eh? <fixi>